Masquefa, com és la fàbrica de l'Antonio Rojo. Que és una bona notícia per Masquefa i pel país, perquè, i aquesta és la raó també perquè les administracions hem apostat per aquest projecte, perquè la musculatura, el que hi ha dins d'aquestes parets, abans el director que també us ho comentava, està plenament amb l'actualitat socioeconòmica del país. Aquells territoris, aquells municipis, però d'una forma més abast, aquells territoris que apostin per la no escletxa digital, que això fa anys que en parlem, que apostin pel foment de l'emprenedoria, que apostin precisament per generar ocupació. Aquestes són indicacions que també la Unió Europea i el propi govern de la Generalitat hi aposta, són iniciatives que s'han de recolzar. I aquesta és un exemple. Thank you.